Bona tarda, Itam i Marc. Hola, bona tarda. Jo sóc l'Aitam Chat, enginyer industrial. Jo sóc en Marc, enginyer mecànic. Els dos som exestudiants de la Universitat de Girona. Actualment estem treballant aquí a la planta Simon Lot. Simon és una empresa líder en components elèctrics. Nosaltres, com a enginyers aquí, ens dediquem a la millora contínua, a desenvolupar noves solucions industrials i tecnològiques segons les necessitats del mercat i, diguéssim, a dissenyar nous processos industrials. Què feu, nois? Doncs, com us hem comentat abans, nosaltres aquí com a enginyers de processos a la planta d'Olot ens dediquem a la millora contínua dels processos productius que tenim. També dissenyar noves solucions. Hola! Hola, bones. Doncs, un cop fetes les millores dissenyades, toca implementar-les a la màquina. T'agradaria formar part del nostre equip? T'esperem aquí a Simon Olot.